Benvinguts al Multisport. Avui tenim aquests dos resums. Futbol tercera divisió i futbol cadeta. Per començar el Multisport, veurem un petit resum del partit de tercera divisió que va enfrontar l'Escola contra el Rubí, amb un marcador de 1-1. Veiem el resum. Thank you.
Todos los partidos son muy, muy disputados, se pueden ver mañana cuando abras el periódico, como verás que pocos partidos se deciden ampliamente y bueno, la verdad es que creo que no hemos hecho nuestro mejor partido dentro de donde veníamos, pero hemos tenido muchísimas ocasiones, nos han anulado dos goles. El equipo ha tenido ocasiones, lo que sí que bueno, también hemos dado un poquito de vida al Rubí en alguna contra en que no hemos estado, pienso, atentos en las vigilancias, pero bueno, es un partido que normalmente lo ganas. Bueno, al final con la expulsión del Rubí, pues, y ya que es muy difícil jugar en este campo, ni que desde fuera parece que esté bien, circular el balón en este campo es muy complicado, es lo que en principio queríamos, pero bueno, al final nos vemos obligados un poco a jugar un poquito más directo, más que nada porque bueno, si hemos tenido un par de pérdidas, te entra un poquito la inseguridad y la verdad es que bueno, nos han obligado a jugar directo, que no nos ha ido mal. Y bueno, lástima que bueno, que por ocasiones creo que el claro ganador teníamos que haber sido el Ascó. Bueno, habían varias cosas. L'empat, nosaltres volíem guanyar, la veritat és que necessitàvem els tres punts per seguir lluitant. N'hem aconseguit un, seguim vius. No sé si el Granollers ha perdut o no, però penso que l'equip ha fet mèrits. I jugant amb 10, quasi tota la segona part, per una jugada de joventut, un pecat de joventut que ja se passa normal. I a la jugada del gol, pues, aviam, jo penso el següent, no? He preguntat amb el meu jugador si realment demanava l'assistència, ell diu que no. Llavors l'àrbit també es pot esperar, i no és el mateix defendre amb 9 o defendre amb 8, no? Bueno, ells han entrat allà més gent i bueno, ells són bons amb corners i joc aèri, doncs ens han marcat l'empat. Vale. Ells han tingut oportunitats, nosaltres també jugant a la contra. El partit està molt igualat. A mi em sap greu, perquè teníem a la falta que faltava de temps, doncs estàvem ben ordenats i ben posats. Ens falten dos punts. Crec que hem perdut dos punts, tal com ha anat. Després del resum del partit de tercera divisió, veurem un petit resum del partit de futbol cadetà que va enfrontar l'Ascó contra el Barça B, amb un marcador final de 1 a 4 a favor dels blaugranes. Veiem el resum. Vamos,
Mi
Fins aquí el Multisport avui. Us esperem demà en el programa de Fora de Joc. Fins demà!